Hola i benvinguts a Informatius Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Comencem! Sergi Bonet guanya les eleccions a la UDG. Amb un 70,17% dels vots ponderats, el catedràtic de Biologia ha guanyat les eleccions i serà rector de la Universitat de Girona durant 4 anys. Des que en Sergi Bonet va sortir escollit com a rector, les cabres que inseminava el troben molt a faltar. El ministre Wert assumeix la seva culpa en lo referent a les beques Erasmus. Després de moltes contradiccions entre Europa i el ministre, s'ha conclòs que tot havia estat un malentès. Per tant, no s'anul·laran les beques Erasmus. Blas, què fas? Què estàs llegint? A veure? El BOE. Ah, t'agrada? Sí, sobre I l'Erasmus. si juguem a anar d'Erasmus, Blas? I si juguem a anar Val, de juguem, l'Erasmus? però l'any passat no vaig tenir beca. Ah, mira, Blas, et posaré un exemple perquè vegis com va lo de les beques. Erasmus. Blas, ara fes, aniré tu fes. d'Erasmus. Encara no... Vale, va, vinga. En Guert encara no he dit res. Blas, he après moltes coses, ara torno d'Erasmus. Veus, Blas? Ara en Guert diu que retallant les beques. Oh, m'han tret la beca. Mentre era fora, ara hauré de tornar. Que diu que a Europa no ens treuen. Me'n vaig. Que Guert diu que retalla. Per tant, torno. Brussel·les diu que no retallen. Me'n vaig. Ara Guert Em diu sembla que això no millora treuen la massa beca. l'imatge del ministre. Torno. Què diuen? S'inicia la lliga interna de la Lliga de Debat de la UDG. Després d'un període de formació, els equips ja estan llestos per oferir-nos debats de molta qualitat. Ei, ara, però què dius, Kevin? És evident que amb les tonteries que estàs dient sembla que et fa el tillet per veure. És que m'estàs fent embrutir els bolquers de tantes demagògies, tantes històries. Cal una bona base de democràcia i per això cal que la Constitució del propi país ho respatli de forma totalment clara. Comencen les preparacions per la festa major de la UDG. Pròximament es demanarà als estudiants col·laboració i participació a través de les xarxes socials. Ei, el meu nom és Alberto Carlos Huevos i estudio a la Politècnica. Avui us ensenyaré com fer una guitarra elèctrica, que és la unió entre una guitarra i l'electricitat. Agafem uns claus, els clavem a una fusta que farà de guitarra i ho connectem a la llum. I ara ja estem llestos per la festa major de la UDG. 1, 2, 3 i... L'associació Ludus Mundi, juntament amb el Consell d'Estudiants, ha dut a terme el projecte University Tour. Més informació al proper vídeo. I University Tour! Aquesta és una iniciativa que té com a objectiu principal unir els 3 sectors de la comunitat universitària, alumnes, professors i pas, mitjançant una ruta lúdica per les diferents facultats que formen la UDG, amb sessions obertes de jocs de taula moderns. Tot jugant i compartint aquesta experiència lúdica podrem deixar de banda les convencions socials i els prejudicis i així poder-nos fer mútua coneixença en un ambient divertit i distès. Amb aquests petits actes de socialització podrem fomentar l'esperit de comunitat que tant ens falta actualment. I fins aquí l'informatiu del Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Esperem que us hagi estat amè i fins a la propera! Ei, Margaret! Aquest mes de desembre podríem anar a veure nits de cine! Oh, i tant, Cornèlia! Quines pel·lis fan? Doncs el 4 fan Diamantes de Sangre, el dia 11 Big Fish i el 19 Love Actually. M'encanta anar-hi, amb tots aquells nois guapots i les noies maques. Un bon polvo és el que tu necessites, Margaret.